A Barcelona, durant l'època del modernisme, els seus arquitectes van tenir la voluntat de donar a les portes un tret que les diferenciés de la resta. Són fetes expressament per aquell edifici o per aquella obra. No hi ha cap versió igual, o sigui, cada edifici té la seva porta representativa. En el disseny i la construcció de cada porta intervenen una gran quantitat de professionals i artesans. Jo crec que el procés és d'acord amb l'arquitecte de l'edifici. Aquest arquitecte buscava els seus col·laboradors habituals i de confiança, els seus artesans, i aleshores tots plegats decidien el projecte de l'obra a construir. Intervenien doncs, ebenistes, ceramistes, forjadors, vitrallers i altres escultors. I al costat de la porta moltes vegades veurem grups escultòrics. El dissenyador Lluís Duran va fotografiar aquestes peces úniques i les va recollir en el llibre Portes de Barcelona. L'objectiu del seu treball és deixar constància del valor que té aquest patrimoni modernista per la ciutat. Són peces úniques, o sigui, la funció d'una porta és entrar a un espai, però d'aquesta funció, fer-ne de cada peça una obra única és el que li dona un valor indiscutible. La dreta de l'Eixample és el barri barceloní on podrem trobar la majoria de portes modernistes, unes obres d'art integrades al paisatge urbà.